manualistes! Hi ha altra gent que no són tant, però que també mireu els vídeos. Com esteu? Sempre m'ha agradat fer manualitats, però això de l'Art Journal ho vaig descobrir a través de l'scrapbooking. I com vaig descobrir l'scrapbooking? Doncs a través de YouTube. Un bon dia em va aparèixer una cosa així, suposo que buscant per fer manualitats o així. L'scrapbooking i l'Art Journal. Quanta cosa a descobrir i quant material s'havia de tenir. Què vaig fer? Doncs buscar la paraula casolà, papers casolans, pasta textura casolana, etc. I vaig anar a parar al Junk Journal, que seria una mena de scrapbooking d'aprofitament amb materials aprofitats i sovint també amb materials fets per una mateixa. Bé, doncs aquí, si voleu, podeu veure el meu primer Art Journal, que és força barreja amb el Junk Journal. Però hi ha pàgines que no mostro perquè tenen fotos. Va des d'allà l'any 2017 al maig del 2020. Estic fent ara, actualment, el segon Art Journal, del que heu vist algunes pàgines. Mentre el mireu, penseu que mentre feia les pàgines que us mostraré, disfrutava i m'esbargia el cap, igual com em passa amb el d'ara, amb l'actual. No us ho ensenyo com a inspiració o com a model, ni molt menys, sinó perquè veieu que es pot fer malgrat tot. Val, doncs, aquí esteu veient ja el meu primer Art Journal, Art Junk Journal.
Si us ha agradat el vídeo, ho podeu fer saber en comentaris, si us plau. I sobretot recordeu de disfrutar mentre feu manualitats. Salut i fins al proper!